aquí un dia, fa molt i molt temps, hi havia una princesa trista i jove que feia molt poc que havia perdut el seu pare i la seva mare. Aleshores va aparèixer un príncep muntat en un cavall blanc. Era una figura galant, amb un dolç somriure, que embolcallant la princesa amb el perfum d'una rosa i eixugant les llàgrimes del seu rostre, li va dir: «Petita, hauràs de portar tota aquesta pena i aquesta tristesa amb tu, però no perdis aquesta noblesa i aquesta força quan creixis. Això és perquè recordis el dia d'avui. Ens tornarem a trobar? Amb aquest anell d'amor estaràs sempre al meu costat». Aquell anell que ell li va donar era un anell de compromís, com ella creia? És possible. Sigui com sigui, a la princesa la va impressionar tant aquell príncep que al final va decidir que ella mateixa seria com ell. Però va ser una bona idea, això? La gran disbauxa del curri. Mira, Nanami, les classes pràctiques de cuina del grup A del 8è curs ja han començat tal com sortia a l'horari. Sí, ja ho veig, ja. Per cert, ja has fet el que t'havia demanat? Sí, tal com volies. Acabo de substituir el curs. Aquesta especialitat de 100 vegades més picant fa treure foc per la boca. Perfecte. Ja ho veureu, Utena Tenjo i Anshi Himemiya. De seguida em suplicareu pietat agenollant-vos als meus peus. Aquest serà el vostre càstig per intentar caçar el meu germà. Escolta, Nanami. No m'emprenyis, l'espectacle està a punt de començar. Ho sento molt, però... Però què? El curri que hem substituït no era el curri 100. És el curri 9 bilions ultrapicant de l'elefant fantasma Paon. És tan picant que quan explota la boca la víctima fa el crit de l'elefant. L'elefant fantasma? Explota? Si la closca de l'ou no es trenca, el pollet morirà sense haver nascut. Nosaltres som el pollet. L'ou és el món. Si la closca de l'ou no es trenca, nosaltres morirem sense haver nascut. Trenquem la closca del món. Trenquem la closca del món per revolucionar el món. Membres del Consell, el codi de l'emblema de la rosa passa la pitjor de les crisis. La núvia de la rosa i la noia qui està promesa estan greument ferides. Aquesta situació no estava prevista ni tan sols per la fi del món. El cap de l'equip mèdic m'ha informat que les seves vides es troben en perill. És culpa meva. Miki? Li vaig demanar amb tanta insistència a la Himemiya que fes un curri picant de debò, que arriscant la seva vida per fer aquell curri. La seva vida i la de l'Utena estan en perill i tot per culpa meva. No et facis mala sang, Miki. Estic segur que no és culpa teva. Però què farem ara? El fet és que totes les nostres previsions s'han ensorrat de cop i volta per culpa d'un simple curri. Tot és culpa meva. Sí, sóc jo. Què dius? Les han donades d'alta? Totes dues? Utena, Utena! Ah, estimada Utena! Ah! Per fi, noia, em tenies tan preocupada. Però ja et trobes bé, oi? M'han dit que ha estat una explosió molt forta i estava tan amoïnada per tu que... Oh. Ah, Utena, què et passa? Oh, no, ho sento molt. Jo només t'he saltat al damunt com faig sempre. Que algú demani una ambulància. He de demanar una ambulància. Exacte, això mateix, una ambulància. No cal que la demanis. Em trobo bé. Em sap greu que t'hagis preocupat. Estàs molt estranya. Darrerament estàs molt segura de tu mateixa. Pots comptar, com que sempre estàs amb aquell gallimarsot amb qui vas, ja t'han pujat els fums. Però no sempre la tindràs al teu costat. Vinga, no et quedis callada, digues alguna cosa, parla. Què estàs fent aquí? Qui no en surt, Miki, no apareguis així de sobte com un fantasma. Himemiya!
la meva mama m'havia pagat així. Si el que voleu és continuar dient ximpleries com aquestes, us puc donar una bona lliçó. No, no pot ser. L'encantadora i innocent Jimenilla no és capaç de fer una cosa així. S'han invertit les seves personalitats. Fixa't ben les fotos que hem fet aquests dies. L'Anxi Jimenilla i l'Autena Tenjo. Les seves pautes de comportament estan completament canviades. No és veritat. Però com pot ser? Tot va començar amb aquella explosió del curri. L'Autena és l'Anxi i l'Anxi és l'Autena? I tot per aquella espècie de curri 9 bilions ultrapicant? Això és absurd. Doneu-me 5 fotos d'aquestes, sisplau. Seran 2.000 iens. L'Anxi tan llançada és més sexy del que em pensava. I l'Autena, assossegada així, també és un encant. Que les veneu! Tenen una mena d'atractiu especial. I tant les volen els nois com les noies. Oh, quin horror. Aquesta no pot ser que sigui la Jimenilla. No, és igual. M'ho diu, però les vull comprar totes. 20 fotos, 80.000 iens. Moltíssimes gràcies! Maleïtzia, però què tenen de bo aquelles dues que no tingui jo? Ara ho entenc. Així doncs, aquesta és l'explicació. Toga! Ja m'ho semblava que actuaven d'una forma bastant estranya, però no m'imaginava que estiguessis embolicada en aquest assumpte. Jo, la veritat és que... Ara et donem els negatius. Moltíssimes gràcies per tot. Però, Toga, tu també? Oh! Ja lligo caps, ara entenc què ha passat. Anxi! De manera que tot això que ens ha passat ho heu manegat vosaltres, no? Tot és un malentès. Exacte, un malentès. Al meu germà no se li acudiria mai de ficar-se en la vostra miserable vida. He estat jo qui ho ha planejat tot, per descomptat. Nami, ara sí que t'has ficat en un bon embolic. Perdona'm! Estimat germà! Amb tota la meva bona fe, em vaig preocupar d'encarregar una espècie especial de l'Índia perquè l'Anxi pogués fer un curri deliciós a la classe de cuina. Però mai m'hauria imaginat que provocaria aquesta situació tan desagradable de debò. No m'ho puc creure. Això que dius no t'ho creus ni tu, bonica. Només que aconsegueixi recuperar aquella espècie fantasma, estic segura que l'Anxi i la Utena podran tornar a ser com abans. Toga, t'ho prego, em perdonaràs. Sí, d'acord, però fins que no aconsegueixis portar aquesta espècie, no podràs tornar a casa. Ho entens, oi? Sí, gràcies, estimat germà. És molt fàcil de dir que la portem, però d'on dimoni la vam treure, aquella espècie? Bé, si no m'equivoco, em sembla que era una espècie importada de l'Índia. De l'Índia? No passis ànsia, estimat germà. Tornaré aviat. De debò que nosaltres també hi hem d'anar? I aquí teniu la nostra última lliçó. Les 4 paraules que contenen el llenguatge de l'amor i la joventut. Les paraules d'avui són tal faràs, tal trobaràs. Tal faràs, tal trobaràs. Significa que si fas coses dolentes, aleshores la mala estrugança caurà sobre teu. Ja ho veus? Doneu-me els diners! Oh, que dimoni! Em moro per dolenta! Si fas res que estigui malament, prepara't per plantar cara a les conseqüències. Bravo, senyoreta Utena, ha estat meravellós. Vaja, que el meu propi cos m'aplaudeixi em fa sentir estranya. Dispensi, ja sap que no sóc gens bona fent gimnàstica i em fa molt contenta veure que el meu cos ho fa també. És una sensació fantàstica. Sí, però val més que comencem a pensar com tornar a la normalitat. Serà bufar i fer ampolles. No es preocupi, estic segura que ara mateix la Nanami...
M'agafarà un atac si no trobem aviat la manera de tornar als nostres cossos. No em faria gens de gràcia ser la víctima del codi de l'emblema de la rosa. Doncs a mi no em faria res quedar-me així com ara, perquè no dono cap valor a les aparences. Jo estic preocupada. No vull que en Sayonji se m'acosti. Ja fa força estona que t'espero, Angie. Goi, què tal? Veig que estàs amb ella, com sempre. Vine, va. Que vol que l'acompanyi? No t'amoïnis, tu no cal que vinguis. Anem, Angie. Ens ha salvat la vida. Quan aquells elefants ens perseguien em pensava que havia arribat la meva fi. Ha estat tan amable. Per cert, en sap res de l'espècie fantasma Corrinau Billions? L'espècie fantasma? Estic tan content. He esperat amb ànsia que arribés aquest dia. Oi, Himemiya. Però què diantre fas amb en Sayonji en un lloc com aquest? Angie, sé que és molt sobtat, però vull que compleixis la teva promesa. Deixa, de quina promesa parles? No has canviat gens. Com sempre t'agrada prendre'm el pèl. Molt bé, doncs, potser que t'ho digui d'una altra manera. Avui és la segona setmana. És el dia que posem a prova el nostre amor. Què? Què posem a prova? Fem-ho com sempre. Espera't! Fins i tot desafiant el nostre destí. Els lligams que ens uneixen són autèntics, encara que mantinguem en secret el que hi ha entre nosaltres. No et tapis la cara. Vull que em miris. Mira com sóc en realitat. No! Tota la veritat dels meus sentiments la trobaràs escrita aquí. El nostre diari d'intercanvi. Què? Un diari? Trobaré l'espècie fantasma. Trobaré l'espècie fantasma. Vigila, Nanami! De moment en tinc prou amb aquest diari d'intercanvi. Però aviat arribarà el dia que hauré perfeccionat el domini de l'espasa i demostraré que sóc capaç de recuperar-te. Però fins aleshores, espera, Angie. Em penso que en Sayonji parlava seriosament. Estic segura de que l'Anshi comprèn els seus sentiments i continua escrivint aquest diari sense dir-me'n ni una paraula. Què puc fer? El més lògic és demanar-li a l'Anshi què en pensa i posar-ho, però... Si ho faig, aleshores sabrà que he descobert el seu secret més íntim i no li agradarà gens. D'altra banda, no tinc cap dret d'escriure el diari d'una altra persona perquè sí. Aquest és el diari d'intercanvi d'en Sayonji, oi que sí? Que bé, senyoreta Utena. Si no li fa res, torni-li vostè mateix el diari. Que faci què? Què dius, que hi escrigui jo al diari? Esclar, perquè ara la senyoreta Utena és l'Anshi Himemiya. Però és que jo no hi tinc cap dret de ficar el nas en la vostra intimitat, m'hi nego. No estaria gens bé. No ho troba bé? Doncs no està gens bé. Aleshores ho deixaré estar. No corris tant! Què estàs fent? Ets massa radical, no calia que llancessis d'aquesta manera. Pensi que jo només continuava aquest diari perquè mai em va dir que deixés de fer-ho. Però si ara vostè creu que no està bé, no té cap sentit continuar intercanviant el diari amb en Sayonji. No, si el que jo volia dir és que... Sí? Ostres, el cas és que en Sayonji em comença a fer llàstima. Sí? Senyoreta Nanami! No, un altre cop! Bé, no tinc més remei que escriure 4 coses. A veure... Estimada Angie, encara ara somio en l'època que tu i jo estàvem promesos. Caram, aquest noi parla seriosament. Què hi farem? Estimada Angie, em sap greu fer-te esperar tant i tant de temps. De moment ja en tinc prou amb aquest diari, però t'ho prometo. Aviat derrotaré aquell insolent i malforjat cavallot de la Techo i la faré miques. Demostraré que puc recuperar-te i tenir-te al meu costat. Kyoji Sayonji. Carai, això pot ser molt divertit.
Angie, s'acosta el dia en què tots dos plegats recuperarem la meravellosa vida que duíem abans. Que estrany, Sayonji. No és gaire freqüent veure't al jardí de les roses. Escolta'm amb atenció, Toga. Estic segur que molt aviat la núvia de la Rosa tornarà al meu costat per ser... Com? Que l'any s'hi tornarà? Sí, i cap de vosaltres no podrà interposar-se en el nostre amor. I ni tan sols ho podrà fer el codi de l'emblema de la Rosa. Vaja, l'any s'hi dius? Sayonji! On ets? Angie, t'estava esperant. Perdona que arribi tard, però és que vaig començar a escriure tot el que sentia i no podia parar. He acceptat l'és per tu. De debò te'n penses en mi? Gràcies, Déu meu. Per fi sabré quins són els teus sentiments. A veure... Escolteu, nois, m'acaben de comunicar que la Nanami i les altres hi han tornat. Com? Obsés. Estimat germà! Nanami, et trobo molt canviada. Al final l'he trobada! Aquest és l'antídot de l'espècie fantasma! Ben fet, Nanami. Ah, bé, ara podrem tornar a ser com abans! Germà estimat! Nanami! Nanami, em portaràs més, no? És que ja no en quedava més! Em van dir que el temps que calia per preparar el curri 9 bilions eren 200 anys! 200 anys? Ho veieu? Tal faràs, tal trobaràs. Podria ser... L'espècie fantasma que tant m'ha costat aconseguir! Ens quedarem així tota la vida? Vinga, nois, animeu-vos, sisplau. No feu aquestes cares. Preneu una mica del meu curri especial i animeu-vos d'una vegada. La veritat és que ara no em ve gaire de gust menjar curri, però... Escolta, Nanami! I ara què passa? No m'emprenyeu! Ho sentim molt, però... Mira això. Sí, allò és... Sí, és l'espècie fantasma de 9 bilions! Què dius? L'hem trobat a la classe de pràctiques de cuina, en un prestatge del rebost. I sembla que encara no s'ha fet servir el curri. Llavors això deu voler dir que l'explosió no la va provocar l'espècie. Va ser el curri que va preparar l'Angie? Ostres, és increïble, Himemilla. Un curri que esclata i pot canviar la personalitat. Quin invent més bo. Ah, gràcies. No sé què dir. Ah? Sayonji! Angie, què significa això? Des de quan et dediques a escriure coses tan humiliants? Ja ho entenc. Ho ha fet l'Autena. Com que vius amb aquest cavallot sense educació, no m'estranya. D'acord, Angie. Aquesta vegada faré veure que no ho he llegit. Però vull que tornis a escriure'm. Omple més pàgines amb paraules d'amor. Abans de res, no vols pas una miqueta de curri? És la meva especialitat. Veig que de vegades pot ser amable. Aquest curri és... La meva especialitat. I dius que quan us vau despertar l'endemà de l'explosió ja tornàveu a ser com abans? Exacte. Oh, és difícil de creure. Va ser horrorós, em podeu creure? Mai més menjaré curri. Sí, hi estic d'acord. Ara que en parlem. Sí? Què farem d'aquest, eh?
が神隠しにあったって。決闘の約束もなしに私を広場に連れて行くことは許されません。やめてください、西園寺先輩。西園寺、姫宮をどうするつもりだ。少しは彼女の気持ちも考えろ。いつかあの空に浮かぶ城に行きたいの。あそこには永遠のものがあるの。次回、少女革命ウテナ、永遠があるという城。絶対運命、目視録。